Aquest cap de setmana podreu conèixer un dels edificis més innovadors de la ciutat, el del Disseny Hub. I és que diumenge comencen les visites guiades a la futura seu del Museu del Disseny. A banda de les prestacions de l'edifici i el seu caràcter sostenible, descobrireu el seu entorn, on prenen protagonisme una zona de llacs, una gran catifa verda i un espai de llum i color. La temporada de teatre ja ha arrencat i ho ha fet amb força. Aquests dies encara sou a temps de veure els músics del silenci, el Bartz, de la companyia suïssa Moment Chance. L'espectacle combina l'humor amb una potent imatge basada en els objectes, el moviment i el color. Una opció teatral ben diferent la trobareu al Victòria, amb la Tavernera del Puerto. La companyia Més Sarsuela revisa aquesta peça clàssica i la trasllada als nostres dies, on una parella és capaç d'arriscar la vida per demostrar-se el seu amor en un context marcat pel narcotràfic. I acabem amb una proposta que té el mar com a protagonista, el Saló Nàutic. Un any més, aquesta cita internacional torna a instal·lar-se al Port Vell per dur les darreres novetats en nàutica esportiva i d'esbarjo. Gaudiu del cap de setmana a Barcelona!